L'objectiu del Miguel Ángel Fernández Ordóñez era canvis en la situació econòmica per fer les reformes estructurals que posessin l'economia espanyola en un altre solc, cosa que no va tenir èxit perquè en aquesta situació no va tenir el suport ni del partit en el que suposadament hi era més afí, ni dels sindicats per suposat, ni del partit de l'oposició, que ja li anava molt bé tenir un estilet, una arma llancívola contra el propi govern. Deixar caure una entitat és una responsabilitat molt gran que en el moment que es van prendre les decisions més aviat d'intervenir i d'intentar sanejar-les, forçant la reestructuració, jo crec que era l'apropiada. Tots aquests canvis que requereixen un pot de flexibilitat per part de les entitats, els banquers no ho han sabut fer. Tenen un negoci massa tradicional, l'han tingut relativament fàcil i en aquests moments no estan a l'alçada del que la societat necessita. El qui no pot pagar res i està en una situació límit no se l'ha de desnonedar. El que se li ha de fer és passar a un lloguer social perdent la propietat, i el lloguer social que no el pagarà ha d'anar a càrrec de la política social. Buscar fórmules més imaginatives, com algunes retroactives, l'ús de fruit podria ser perfectament retroactiu. En canvi, la dació en pagament ens entra en una dinàmica que a mi em sembla que no és bo per ningú. El que signa hauria de saber que signa, perquè una societat en què qui signa no sap que signa és una societat molt poc adulta. Tots els que diuen que no és viable haurien de dir per què, o que un país que té una renta per càpita del nivell que té Catalunya, entre els 5 països més de renta per càpita més gran de la Unió Europea. Per què diuen que no és viable? Són ells que haurien d'explicar. I la manera en què ho argumenten és a través de conjectures, de polítiques de boicot, de situacions teòriques de la Unió Europea, que sincerament jo com a analista no faig conjectures polítiques, però sí que els puc dir que algunes de les coses que llegim en premsa sincerament fan riure.